El Barça ja és a 6 punts del Real Madrid després d'haver-lo guanyat ahir al Camp Nou per 2-1 gràcies als gols de Neymar i d'Alexis. Abans del partit, però, es va viure un d'aquells moments de pell de gallina amb el mosaic i el cant a capella de l'himne per part del Camp Nou, que va sonar així. I sense temps per assegurir la victòria contra el Madrid, el Barça s'ha entrenat avui al matí pensant ja en la propera jornada de Lliga, aquest dimarts, contra el Celta de Vigo. Com és costum, els jugadors que van ser titulars han fet una sessió suau de recuperació, mentre que la resta s'han preparat més intensament. I continua el baby boom a Can Barça, i és que després de l'entrenament, Iniesta ha anunciat que serà pare d'un nen a través del seu compte de Twitter. L'últim en fer-ho, recordem, va ser Carles Puyol. I ens acomiadem amb unes imatges inèdites que ha publicat la pàgina web del Barça, gravades des de dins de l'autocar de camí al Camp Nou per disputar el Clàssic. Podeu veure el vídeo sencer, així com totes les notícies relacionades amb el Barça a la tdp.cat. Yeah.